Alon, la ciutat romana de la Vila Joiosa, com la seva antecessora ibèrica, va ocupar un turó costaner que domina l'horta més extensa de la zona. Situada davant d'una platja apta per al comerç marítim, Alon era una ciutat volcada al mar i el primer port en la principal ruta de les Balears. Investigacions subaquàtiques han permès constatar la importància de l'ancoratge amb el descobriment d'un dels barcos romans millor preservats de tot el Mediterrani, el Bou Ferrer. Esta gran nau mercant de propietat imperial va partir de Cadis per a trobar el seu fi en un tràgic naufragi a uns 2 quilòmetres de la costa de la Vila Joiosa. Des de 2013 es desenrotlla un projecte pioner a Espanya de visites guiades a les excavacions subaquàtiques, dirigides a bussejadors esportius. El paisatge urbà d'Alon començava al sud, en el santuari costaner de la Malladeta. Cap a l'any 100 abans de la nostra era, el santuari va patir una dràstica remodelació per a dotar-lo de desenes d'habitacions en unes quantes terrasses entorn d'una cima en què va haver de situar-se un temple. En el marc de les guerres sertorianes es va instal·lar un campament militar, la presència del qual va deixar una profunda empremta en la ciutat, que des d'eixe moment va tindre un desenrotllament extraordinari, fins a obtindre l'estatut municipal. Prova d'esta activitat és la pedrera, gràcies a la qual Alon va disposar de pedra abundant i de bona qualitat. D'esta pedrera va eixir en els segles I i II el material necessari per a construir la Torre de Sant Josep i el monument de l'Almiserà. Testimoni d'este desenrotllament és el monument de carreu de l'Almiserà. Grans bases quadrades fetes de pedres preses amb argamassa que van tindre un cos superior de tàpia, reconstruïdes en el pròxim Parc de la Barbera. Per la seva banda, la coneguda com a Torre de Sant Josep és la major torre funerària de les 3 que es conserven en bon estat a Hispània. Es va construir a mitjans segle I i està rodejada d'un gran recinte format per un mur de formigó, dins del qual hi havia pedestals amb inscripcions i escultures dedicades a un difunt el nom del qual desconeixem. La vida urbana va començar a donar senyals de decadència des del segle III, encara que el comerç i l'activitat del territori va continuar amb força durant les èpoques visigoda i bizantina. Alon continuava habitada en el segle VII, abans de la invasió islàmica. A partir del segle X, el litoral pareix despoblat, potser per la creixent inseguretat que començaven a presentar les nostres costes.